next line. Connecta. La comunitat d'UAB Idiomes. Hola a tothom. Tornem a estar aquí amb vosaltres per presentar-vos les activitats i els recursos que teniu gratuïts i a la xarxa per poder practicar llengües. Arribem al mes de maig ja, ja s'acaba el curs, així que aquest mes ja no tenim gaires activitats, però no volem deixar de recordar-vos que el programa Tàndem encara està en marxa i els dimecres a les 3, si voleu trobar-vos amb persones que volen practicar llengües com vosaltres, podeu anar a la sala annexa de l'Hotel d'Entitats, que és a la primera planta del bar de la plaça, de l'edifici del bar de la plaça Cívica, i allà doncs això, podeu aprofitar encara aquest mes per poder practicar llengües. A banda d'això, què us volem presentar aquest mes? Us volem recordar que tenim el Centre d'Autoaprenentatge de Llengües, on hi tenim molts recursos que us poden ser útils per doncs, si heu de fer exposicions orals, exàmens o si marxeu de mobilitat. Us presentarem tres cosetes avui. Primer de tot, aquest apartat de competència intercultural. Si marxeu properament d'Erasmus, per exemple, o si heu tornat, doncs teniu aquí una sèrie de vídeos per repensar una mica els estereotips d'aquestes doncs, llengües i cultures. Us els recomanem i, a més, ja tenim penjat la darrera novetat, que és el vídeo dels estereotips en portuguès. Us els recomano tots. Després, també us recomano aquest apartat de llengua especialitzada, en què hi ha unes guies que estan tant en català com en anglès, per tal d'escriure tant economia com medicina, també educació o química. És un recurs doncs, que pot ser molt útil per les vostres classes. I per últim, si aquest final de curs segurament haureu de fer alguna exposició oral, que pot ser en la vostra llengua, en català o en castellà, però també pot ser en anglès, us vull recomanar aquest apartat de competències comunicatives, sobretot aquesta eina que és el Com Comunicar, en el qual hi trobareu doncs, això, recursos per avaluar i per millorar les competències comunicatives, sobretot en oral, però en aquest cas també en treball escrit. Per tant, allà podeu trobar aquelles qüestions que heu de tenir en compte quan heu de preparar aquest tipus d'exposicions i us pot anar molt bé. Per acabar, doncs, us volia recordar que, encara que aquest sigui el darrer vídeo que fem aquest curs i que ja no ens veurem a través de la càmera, ens podeu seguir a través del blog del Servei de Llengües i sobretot a través de les nostres xarxes socials, Facebook, Twitter, YouTube i també Instagram. Us esperem allí perquè pugueu compartir amb nosaltres doncs, les vostres inquietuds, els vostres dubtes i també perquè pugueu consultar doncs, tots aquells recursos que us anem presentant. I bé, us desitjo una bona recta final de curs i per part nostra ens veiem a la xarxa el curs que ve. Adeu!